Amb aquest càlid aplaudiment, els alumnes de 5è de l'escola Àngel Baixeres han donat la benvinguda a l'escriptor Enric Larreula. L'esperaven des de fa dies. La Mercè ens va dir que un dia, jo em vaig sorprendre molt, que vindria el senyor Larreula i que havia estudiat en aquesta escola. I ens va dir que a veure si trobàvem en aquells àlbums treballs seus i en vam trobar molts. Ostres! Però si això ho he escrit jo! Mira. Si jo no ho recordava, això. I ara en veure la meva lletreta rodona, signat Enrique Larreula d'aquella època, clar, per mi ha estat realment impressionant. Aquesta trobada és una de les moltes activitats que es promouen des de la Xarxa d'Escoles Històriques de Barcelona, una iniciativa que impulsa a aprendre a partir del patrimoni dels mateixos centres educatius. L'alumnat, amb les coses que saben que han anat passant durant aquests anys a aquesta escola, que en té 92, han intentat emmarcar quines preguntes li volien fer tant com exalumne com a escriptor. De tal manera que han estat treballant la història, la llengua catalana, l'entrevista, les fonts escrites, moltes coses que permet que una petita activitat desenvolupi molts objectius. Hola, em dic Maria Illa i et volia fer una pregunta. Estàveu vigilats per als franquistes a l'escola? Naturalment devien controlar el director i devien controlar els mestres i devien controlar tot. Nosaltres, els nens petits, no teníem consciència que tot això passés. Jo em pensava que ell havia sigut un home alegre i que s'ho havia divertit molt quan era petit i això, i la pobresa, suposo, la gana, que no podia parlar la seva llengua, ni escriure, ni estudiar. Benvinguts al nostre Institut Museu. Així comença la visita guiada per l'Institut Menéndez y Pelayo, dirigida pels mateixos alumnes de secundària. Diversos treballs d'investigació han convertit el centre en un museu. Llavors vam museïtzar l'institut i també vam fer entrevistes. Vam aprendre moltíssim perquè es tractava de parlar amb gent que havia estat aquí mentre passava tot i et fa sentir-te com orgullós d'aquest institut. Com que ja són coneixedors d'aquesta història, es transformen en experts. Alhora també és una manera de ser ciutadans actius que expliquen el passat per entendre el present i tenir una actitud de cara al futur. L'objectiu és que de mica en mica aquests coneixements arribin als ciutadans, fet que ajudaria a mantenir encara més viva la història recent de la ciutat.